El mite de la taverna és una explicació al·legòrica de la situació en què es troba l'ésser humà respecte al coneixement. Afirma l'existència de dos mons. El món sensible, conegut a través dels sentits, i el món de les idees, tan sols abastable a través de la raó. Tu, de què fas? De llebre. I tu, de què, també? Relata l'existència d'uns éssers que es troben en captivitat des del seu naixement a l'interior d'una fosca taverna. L'única llum que tenen és la que prové de les imatges projectades a la paret d'enfront. El mite explica que un d'ells aconsegueix alliberar-se. Que sigui massa tard. Ho entens? Sí! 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 Sí!